Començam repassant imatges d'un altre dia que ha tornat a ser molt càlid avui, principalment cap a l'interior de Mallorca. Veiem imatges de Santa Maria. Un dia que ha començat amb alguns intervals de núvols baixos en alguns punts de les illes, després ens ha quedat de bell nou un cel ben destapat i amb temperatures que han tornat a superar els 40 graus. No han estat tantes les localitats que han superat els 40 com va passar ahir, però igualment hem tornat a fregar els 42, però tot això té les hores més que comptades. Bon vespre, i és que queden hores per començar a dir adéu progressivament en aquesta onada de calor després de 5 dies consecutius de superar els 40 graus a qualsevol indret de les illes. Demà ja no hi arribarem, pensam que no hi arribarem, i dissabte encara no normalitzarem una miqueta més les temperatures. Més enllà de dissabte, sembla que no tornaríem, com a mínim a curt termini, a unes temperatures tan altes. Per tant, a la fi podrem començar a respirar. Demà també haurem de destacar, per cert, demà vespre, la possibilitat de qualque rissaga, ara tot d'una ho comentarem, i també la possibilitat de veure llampegar una mica, principalment al nord de les illes. Repassant les temperatures d'avui, perquè allà on han baixat ha estat Eivissa. A Eivissa han estat més baixes que ahir. Fins a vora, Sant Antoni de Portmany, 34 graus. A Formentera, així mateix, s'han enfilat també fins al voltant dels 34. A Mallorca han continuat ben altes, destaquen aquests gairebé 40 de Llubí, de Petra, 40,7 a Puigpunyent, temperatura molt alta, i després els 42 que s'han arribat a assolir, en el cas de Montuïri, temperatura molt alta, i en Es Mercadal destaquen els 39,1, si aquesta temperatura s'hagués assolit ahir, dins el mes de juliol, hagués estat rècord dins un mes de juliol, però ha passat dia 1 d'agost, per tant, no és rècord ni és res. Veiem el que esperam per aquestes pròximes hores. Repassam aquesta temperatura màxima que serà més baixa demà a totes les illes. Pensam que serà a Mallorca, on el descens serà una miqueta més acusat respecte a allò que hem viscut avui, però ja vos dic que en fora ja quedaran els 40 graus. Tot això farà calor. Demà tornarem a tenir un dia càlid. De fet, podem arribar a fregar fins i tot els 36 o 37 graus, però ja, com us comentava, per davall dels 40. I què passarà dissabte? Perquè dissabte acabarem d'accentuar una miqueta més aquesta baixada i ja entraríem dins un escenari molt més normalitzat. Com veus, tornem a esperar un descens de 2-3 graus respecte als valors de demà, per tant, confirmaríem el descens que hem comentat. Dissabte segurament ja quedaríem a la majoria d'indrets per davall dels 35 graus de temperatura màxima. Repassam ara algunes fotografies que heu compartit amb nosaltres, perquè teníem alguns intervals de núvols baixos, ho veiem d'aquesta manera, des del Mercadal o també des de la colònia de Sant Jordi, uns núvols que entrevolien un poc el cel just a primeres hores, però que ràpidament s'han desfet i ens han donat pas a un dia molt destapat, un dia molt tranquil, com aquests darrers, un dia plàcid, demà també tranquil·la. Atenció a la mà, perquè per aquí també esperam canvis. De fet, dissabte s'activarà un avís groc al nord de les illes per una mà més moguda, per mort de l'entrada de vent de tramuntana. Acabarem el repàs, de moment, amb aquesta imatge de tranquil·litat a Portals Vells. Repassàvem ara les imatges del satèl·lit Meteosat. Avui continuàvem amb un ambient tranquil, veiem aquests intervals de núvols baixos, veiem alguns núvols, sobretot a la cara nord de la península, de fet han tingut algunes plogudes allà, i ara ja l'espera que arribi aquesta nova massa d'aire, una miqueta més suavitzada de temperatura, que desplaci aquesta llengua d'aire tan càlid que hem tingut fins a dia d'avui. Viatjam un moment cap a la península, perquè allà sí que es comencen a notar els efectes del desplaçament d'aquesta massa d'aire tan càlid cap al nord. Ja han tingut una baixada important, això són imatges de Sant Sebastià, i ha plogut i també les temperatures han baixat d'allò més. De fet, tenien només 25 grauets de temperatura màxima. Nosaltres no arribarem a baixar tant, però bé, també baixarem. Veiem ara el mapa d'isòbares previst per aquestes pròximes hores, un mapa isobàric que comença a configurar aquest passadís de vent de component nord. Demà, darreres hores, ja comencen a notar aquest vent i a poc aquesta llengua d'aire càlid ha de retrocedir cap al sud i donarà pas a un aire més moderat, més suavitzat, pel que fa a la temperatura, a uns 1.500 metres. Aquí veieu aquest passadís de vent de component nord que bufarà moderat dissabte. En aquest sentit, també notarem una certa alteració de la mà, però és el preu a pagar per tenir una normalització de les temperatures i un descens com el que tindrem. Veiem ja la previsió que esperam per aquestes pròximes hores, una previsió demà que indica un cert augment dels núvols. En el cas d'Eivissa i Formentera seran núvols a principi poc importants, veurem bastant el sol,
però no tindrem un cel tan destapat com aquestes darreres hores. Temperatures que seran una miqueta més baixes, no es notarà molt en el cas d'Eivissa i a Formentera, però qualque grau sí, quedarem per davall dels 35, amb un vent que encara bufaria fluix en conjunt del nord-est i de component est. En el cas de Mallorca també hi poden trobar qualque núvol, principalment cap a la meitat sud. Ara després parlarem del que pot passar al vespre, però al vespre sí que podríem tenir qualque tempesta fregant cap al nord. I notarem, a mesura que avancin les hores, com aquest vent de component nord s'ha d'intensificar. Però serà ja a darreres hores, quan comenci a bufar amb intervals moderats. Per tant, la mà encara es mantindria tranquil·la, però penseu que a darreres hores, per ventura, ja no tant, perquè el vent guanyarà una mica d'intensitat. I en el cas de Menorca també esperàvem un cel bastant tranquil, amb unes temperatures que també, al igual que a Mallorca i a les Pitiures, poden baixar una mica, amb aquesta possibilitat de rissagues, però això també tindria relació en aquestes llampegades que vos he comentat podríem tenir a darreres hores, seria ja a partir de les 8, quan s'activi aquest avís per rissagues, per tant, precaució en aquest sentit a darreres hores. I vos hem preparat un mapa pel que podria passar durant la nit i matinada de demà dissabte. Perquè és vera que no esperam cap tempesta important, no esperam que plogui molt ni molt manco, però pensam que s'ha de formar qualque tempesta entre Catalunya i les illes i que podria fregar al nord de les illes. Per tant, així ho han simbolitzat. Si demà vespre o de matinada veus qualque llampegada, seria perquè probablement tinguem qualque tempesta damunt la mà. Però en principi és poc probable que arribi a tocar terra, tot i que no ho descartam, sobretot cap al nord, en cas que s'ho toquessin terra, i doncs podríem tenir qualque ruixat. També durant la nit ja aquest vent de nord ha de guanyar una miqueta de cos, ha de guanyar intensitat i la mà començaria a moure's. Una situació que notaríem més en vista dissabte. Atenció dissabte perquè també tenim qualque matís quant a l'estat del cel. Primer de tot comentam el vent, perquè si volíeu anar a la mà o anar a les platges, atenció al nord de cada una de les illes, principalment de Mallorca i de Menorca, perquè el vent bufarà moderat i per tant tindrem àrees fins i tot de forta maror. De fet, a la costa nord de Menorca podríem arribar a fregar els 3 metres d'altura d'ones, per tant, precaució en aquest sentit perquè ja no tindrem la tranquil·litat que havíem tingut aquests darrers dies. La mà no es mourà tant ni molt manco al sud de les illes i atenció dissabte perquè tindrem aquesta miqueta d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que mos travessa entre demà vespre i dissabte cap vespre i per tant això pot facilitar que pugui créixer qualque núvol d'evolució i com que tindrem vent de component nord pensam que serà el sud de Mallorca on aquests núvols poden créixer una miqueta més i no descartam que fins i tot puguin arribar a deixar qualque ruixat. Pensam que serien fenòmens locals concentrats durant les hores centrals del dia, primeres hores del cap vespre, però que sapigueu que hi ha aquesta possibilitat que dissabte en aquestes franges puguem arribar a veure ploure, sobretot a la meitat sud de Mallorca. I pel que fa a l'abans de previsió, en principi ja s'acaben els matisos, diumenge tornem a un ambient molt més tranquil, plàcid, sense calorades tampoc, perquè és vera que entre diumenge i dilluns recuperaríem una miqueta aquestes temperatures una miqueta més altes, però sense arribar als registres d'aquests darrers dies. I ja veurem què passa a la temperatura mínima, perquè no està tan clar que baixi, com a mínim no tant com la temperatura màxima. Per tant, ja ho veus, unes hores que venen marcades sobretot per aquest descens de les temperatures i per un vent, que això sí, pot arribar a notar-se, principalment durant dissabte. De moment ho deixem aquí. Bona nit, fins demà, que vagi bé.